Avui és el Dia Mundial del Medi Ambient. Enguany ens hem fixat en com la indústria tracta de respectar la natura. En macroxifres podríem dir que el món s'ha evitat l'emissió de 28 milions de tones de gasos contaminants, però fixant-la lenta, la nostra comunitat hem millorat perquè hem reduït l'emissió de CO2. Les empreses que més han contaminat han sigut les elèctriques i les que menys, les cimenteres. Un exemple de com millorar el medi ambient el trobem en esta pantalla. Representa totes les conduccions d'aigua potable de València i els voltants. A col d'ull es veu com circula l'aigua i s'evita així les fuites per una pressió inadequada. És un esforç molt important, tant d'innovació tecnològica com de sacrifici del personal d'investigació per aconseguir aquests objectius. A la Comunitat Valenciana, les empreses han reduït al 2010 més de 253.000 tones de CO2. La indústria busca una economia verda. A la Comunitat Valenciana, amb la tendència espanyola, s'ha baixat, s'ha reduït les emissions, amb el sector més significatiu, que és la construcció, també amb el cementer, i possiblement on ha pujat ha sigut la generació elèctrica. La crisi econòmica també ha afavorit que es contamine menys. Les indústries tanquen i baixen els gasos que contaminen el medi ambient. A nivell mundial, la Xina és el país més contaminant. Ha augmentat vora un 200% les emissions de CO2. Cada espanyol produeix 8 tones de gasos contaminants a l'any. Avui és el Dia Mundial del Medi Ambient, que també busca una economia verda, aquella que respecta la natura.